2.000 milions d'euros adjudicats irregularment a la dgaia en un dels escàndols més notoris destapats mai sobre les polítiques d'acolliment. Gravacions que confirmen que se'n tenia constància i que en comptes d'investigar-ho i esmenar-ho es va optar per fer veure que no havia passat res. Un treballador que podria perdre la feina i la mesada per haver prioritzat l'honestedat abans que la cobdícia i un govern que fa bandera de la transparència i que es nega a donar explicacions en seu de comissions parlamentàries. Sembla un acudit, tot plegat, oi? Però no ho és. És la trista realitat. A vos potser us fa gràcia, però qui es lleva a les 6 del matí no per anar a córrer, sinó per anar a fer peces a la fàbrica, per servir a les cafeteries o per abeurar el bestiar, no n'hi fa. I tampoc fa gràcia que intentin minimitzar-ho, que intentin fer veure que no ha passat res. Diu la dita popular que els catalans de les pedres en fem pans i certament som un poble treballador i productiu que s'escarrassa a prosperar. Però alhora som un poble sotmès per dos estats artificials que malden per diluir-nos i per governs com el seu, que regala el fruit de la nostra suor al primer que passa. Fins quan, senyor Illa? Fins quan faran de Robin Hoods? Fins quan robaran els catalans per donar-ho als menes? Per respondre té la paraula el president de la Generalitat. Permeto suggerir-li que vagi en compte amb el seu llenguatge. Permeto suggerir que vagi en compte amb el seu llenguatge. Això és el Parlament de Catalunya. Els que seiem aquí hem estat escollits pels ciutadans de Catalunya. I jo soc president de la Generalitat de Catalunya perquè una majoria d'aquesta cambra me donava confiança. No sé què té a veure això amb el sotmetiment. No sé quin garbuix mental porta vostè. Segona cosa, Catalunya no és racista, vostè sí. Perquè vi quedi clar. Catalunya no és racista, vostè sí. Tercera cosa, el meu govern no amaga res i és transparent. I si alguna cosa no s'ha fet bé, en donarem la cara i corregirem el que s'hagi de corregir. Per la seva informació, qui decideix qui compareix en aquesta cambra no és el govern de Catalunya, és aquesta cambra. Vostè té 2 diputats, n'hi ha 135. Fa bé de recordar, senyor Illa, que tinc 2 diputats. Diu que vostè ha estat escollit a les urnes. Nosaltres també. I per contra ens aplica un cordó sanitari, l'anomenat pacte antifeixista, obviant la voluntat popular dels catalans i prescindint de discursos que se senten també als menjadors de casa d'aquest país. Per tant, és vostè qui nega la democràcia i vostè qui nega el valor de les urnes. I li diré una altra cosa. A Ripoll, de petits, ens ensenyen que assenyalar és de mala educació. Li dic perquè vostè en aquesta cambra m'ha assenyalat amb to amenaçador més d'una vegada. Potser li convindria venir a Ripoll, que li ensenyarem 4 coses. Gràcies.